La festa són els carrers i les flors dels vorals, els arbres i els ocells. Sortiu, gaudiu del sol i a la nit de les estrelles. Aquest any, la festa es vestirà de trobades a casa i de vida als jardins. Petits moments, però que seran grans. I d'aquí uns anys, recordarem amb un somriure que un estiu el silenci va ser festa. Enmig d'un cel blau i 4 núvols enjogassats amb la dolça i fresca tramuntana es dibuixava el seu majestuós campanar romànic. Vilanant, fort com un roure, és poble treballador. Ho pregona la Garriga, que és d'on treu el fruit millor. Si des del terrat o des d'una finestra veieu la Mare de Déu del món, guaiteu-la, és un tresor, una pàgina oberta davant dels nostres ulls. He vingut 2 vegades. La primera la recordo perquè no sabia on era Vilanant i tampoc no sabia què em trobaria. Així doncs, des de Manlleu, comarca d'Osona, cap a l'Alt Empordà. Prop de Vilanant, però una gran desconeguda, s'estén silenciosa, tranquil·la i fascinant la Garriga. Com a observadora que sóc, us puc dir que si hagués de triar un lloc per viure, sens dubte, seria Vilanant. No em vaig equivocar. La vida em va fer créixer en un poblet molt i molt petit, que de ben segur molt poca gent coneixerà, Taravaus. De quan va arribar el telèfon al poble i la primera televisió. La tenia el mossèn a la rectoria i quan donaven el partit de futbol fins i tot venia gent de Cistella. Coronavirus? No era aquell virus de la Xina o d'Itàlia? Ja era aquí? Homes i dones de Vilanant, nenes i nens, encara que tot això d'aquesta epidèmia es faci tan i tan llarg, escolteu la veu de la lluna, el seu missatge tan nou i tan antic. Això d'ara, també passarà. De Xina
vas aparèixer. D'un color verdós et pintem. Però que no estigués trista, que més d'hora o més tard tot allò acabaria i els infants tornarien a omplir l'escola de rialles, de cançons i fins i tot d'algun plor, que això també ensenya. Ella tenia por. Cada vegada bategava més el seu cor. Però sentia que era l'hora d'emprendre un viatge al país dels somnis. El meu moment preferit del dia és sortir a les 8 del vespre, aplaudir els sanitaris i escoltar el meu pare tocar una cançó amb la trompeta. Casa, queda't a casa. On he deixat la mascareta? No hi ha lloc millor per prendre's el cafè de bon matí que entre els teulats i les siluetes de les cases i mirant el poble de Vilanant. El passat ja el coneixem, i és el que ens ha portat fins aquí. Sens dubte sorgiran problemes, però els vencerem mirant endavant. Mentrestant, en un bol, posem els ous, peles ratllades de llimona, el sucre, la mantega i remenem. Per poder obtenir 1 litre d'aquest oli essencial es necessiten uns 4.000 quilos de pètals, d'aquí que sigui un dels olis més cars del mercat. El saüc, també anomenat sabuc, sauquer i sabuquer, és a casa nostra una de les plantes per les que hem recollit més aplicacions medicinals. Ens els menjarem calentons, com qualsevol altra croqueta. Però com que estava confinada per al Covid-19, no podia comprar el llibre ni la rosa. De la sang del virus va aparèixer una rosa d'un color verd preciós. Ni petons ni abraçades ens podíem donar, doncs aquest drac invisible ens podia contagiar. A la princesa li va donar una rosa espectacular. De sobte, un poble va trobar i sense dubte va anar a mirar. Sant Jordi va sortir de la seva casa per anar a trobar el drac virus. Vam parlar de com ens sentíem i totes aquestes coses, i la professora ens va proposar fer un conte. Dies on descobrim moltes coses. Valors nous, alts i baixos, sentiments de feblesa. I al cap d'unes hores, una fortalesa, com la d'un superheroi de còmic. Quina sorpresa la meva quan vaig trobar un poema escrit pel meu avi Baldiri dedicat a Vilanant. Per Sant Jordi, una rosa a la planxa.
Sant Jordi és un dia assenyalat i desitjo que torni ben aviat. És així, cada dia ha de ser un gran dia. En Lolo sempre m'acompanya i jo el cuido com si fos el meu germà petit. El primer cop que vaig veure una orquídea era petita i em va impactar. Espero que estiguem molt bé. Una trucada al telèfon i tot va ser diferent. De fet, una paraula positiva. Primer de tot, ho hem fet de manera idíl·lica, només per gaudir de la seva màgia, però amb el temps la natura t'atrapa. Amb tu em sento com a casa. Tot i estar passant un mal moment, podem estar a prop de la gent. La bellesa de la bellesa. Però tornarem a la normalitat. Els espero amb aquesta gran rialla. Però sempre hi ha un després. I en aquest cas, la naturalesa s'adaptà a la nova situació deixant aflorar el patrimoni de la pedra seca, les barraques, les parets, les carrerades. Nostàlgia? Més. Somiadora. No falta gaire, mare, perquè pugui anar a buscar-te. Ves obrint, que vinc. Què hi veiem realment al cel estrellat? Un munt de coses diferents, us he de dir. Y yo te digo, mamá, tú vales oro y tú te ríes. Em trobo davant d'una obra d'art acabada de descobrir i la miro amb nous ulls. Chapó! I visca la intel·ligència humana es defineixi com es defineixi. Un mar càlid, fred a voltes, és d'allà d'on vinc, d'on soc. S'obria, de sobte, un escenari de llibertat per gaudir altre cop d'una naturalesa expectant i harmoniosa. Parlant del nostre poble, podem estar contents. Tenim un entorn fantàstic. I tots feliços.